Ja, riem, perquè és que, què voleu? Així és la vida, tio. Oh, què ens ha passat? Pam! I el de tenir el sabat a fora. A partir d'aquí, la vida serà bufar i fer ampolles. Bon dia. Ja han arribat els mecànics, ja estan fent tot el tema. Bueno, ja ho tenim posat. Tot, els bracets. L'altre braç d'allà. La ròtula. Ara ja només s'ha d'apretar i posar la roda. Doncs bueno, ja ens han posat les peces de recanvi que portàvem i ara anem cap a direcció Namibe a veure com ho solucionarem. A veure, no ho tinc clar. Vols explicar alguna cosa? Bueno, no vols dir res, no? Ja ho diràs després. Ah, sí, no. És que no sé què dir, perquè ja estic tan... perquè hem canviat tot, ara tornarem a canviar unes ròtules... No, la situació és tan complicada amb el tema aquest del cotxe, que ja no sabem què fer ni què dir, és que no la controlo. Llavors, quan no controles la situació, què vols dir? No, que és que pensàvem que amb els amortidors ja s'hauria acabat tot, però com que vam trobar la barra de suspensió amb el Fukuda, creiem que s'ha trencat, però clar, no ho sé, és que no ho sabem, és que al final no sé com ho sabem. No ho sabem. La qüestió és que ara ens anem a Namibe, a acabar-ho d'arreglar i tornem a marxar i ens anem a Iona i si torna a rebentar, doncs mala sort. D'alguna manera farem. I aquestes coses que tenen a Angola, aquest senyor és el que ens ha vingut a rescatar. Un senyor que no és mecànic, el que passa que té unes màquines i té uns nois que li arreglen aquestes màquines. Que els tenim aquí al darrere, a tots. Llavors, ara, com que aquí hi ha com una mena d'atracció turística que es diu Arcos, és un arc, com diu el mateix nom. I a més hi ha un llac. I com que estàvem aquí al costadet, ara és el que anem a veure. Mira, veus? Estan per aquí. Per hi ha unes acàcies que flipes. Sí. Unes vaques allà. Hòstia, guapo. A água tá mais cara. Doncs ja hem solucionat el tema del cotxe. Bueno, sabeu que ens vam quedar tirats, sabeu que era aquí a prop de la ciutat de Namibe. Finalment, Va venir el mecànic a arreglar-ho. teníem les peces. No us penseu que anem aquí amb el lliri a la mà, com anàvem al principi. Anem preparats. El que passa que el cotxe, no sabem, ens han dit que aquesta peça estava deteriorada, la que s'ha trencat. A mi que m'expliques, tio? Vés a saber. O si és perquè van posar els amortidors nous, que jo crec que no. Els amortidors nous haurien de protegir més, no? Exacte. Ja no ho saps, perquè cadascú et diu la seva versió. La qüestió és que ho vam arreglar. Llavors, Vam intentar que ens portessin unes peces des de Luanda, que en teoria eren fàcils de trobar. va ser impossible. Però, miraculosament, aquelles coses que passen a la vida, estàvem al càmping i un noi ens va dir que ell coneixia una tenda on hi havia recanvis d'aquest cotxe. Llavors vam anar i sí, tenien recanvis de tot. Hem comprat 2 ròtules de les superiors on s'enganxa el braç a la suspensió per dalt i després hem comprat les 2 ròtules inferiors, que són normalment les que es trenquen amb aquest cotxe, perquè aquest cotxe té aquesta errada. Això ho sabíem, el que no sabíem és que era tan greu. Al principi no es va trencar. Sí, no, els primers 5 mesos no es va trencar. O sigui, fins al Camerún no es va trencar. I mira que havien fet carreterots. Ah, hòstia, i tant. I ara anem cagats per tot arreu. I també tenim el problema de que tenim el visat caducat, també tenim l'assegurança caducada, i, perquè clar, com hem passat tants dies aquí, ho tenim tot caducat. Però
ens tracten molt bé la policia, llavors pensem que no ens passarà res. També tenim un document que ens ha fet el mecànic on posa que hem estat 20 dies aturats amb el cotxe i després també tenim un contacte a la frontera del nostre amic, el que ens va rescatar a la carretera la primera vegada. És tota una aventura. Bueno, sí, no m'avant molt, però bueno. Ja estic una miqueta farteta de mecànics. Tenemos que recuar un poquito, vaya a girar para las tierras. Aquí a Angola, Mauro, aquest noi té un amic que té un superamiguíssim, que són quasi germans, que és jefazo de les fronteres. Aquest paio, en principi, ens ajudarà en el cas de que ens posin problemes a la frontera, de que ens vulguin fer pagar cosa. No passa res, o sigui, no us penseu que ara ens posaran a la presó. Estem supertranquils, dormim com a bebès. Però sí que és veritat que està bé que tinguem una mica de seguretat, perquè si no el que passa és que arribarem allà i ens fotran una clavada. I això és el que no volem nosaltres. Exacte. Vinga. Doncs vinga, si ens acompanyeu ens endinsem al desert. Aquesta marca aquí amb una estrelleta. Punt d'entrada del Parc Nacional d'Aiona. Sí, sí, sí. Hola. Bon dia! Vols una? Portàvem uns quilòmetres per aquí per al desert, ja ho veieu? Desert. Desert, desert, desert.
I què ha passat? Que ens hem trobat un rally. I aquesta gent ens han convidat a dinar, ens han convidat a tot. Us ensenyo una mica el tenderete que tenen muntat. Uau! És increïble, xulíssim, brutal. No sé si se me sent, però és igual. Has de donar la volta perquè hi ha algun moment que sí que se te sentirà. Bueno, estem rodejats de desert, I a 2 quilòmetres d'aquí està el mar. Aquestes coses són les que et passen quan estàs de viatge en temps. Arribes aquí a Namibe, et trobes al mig del desert un DJ. Love the way you did dance, girl. Bon dia, doncs ja comença el rally. Aquí tenim el personal preparat. I aquí veieu la resta de competidors, que no són molts, però veurem a veure com tira això. Bon dia! Ja hem estat aquí al Rally Namibe Tombua. És un desert molt superbonic, amb unes dunes increïbles. Ara ens hem tirat cap a la platja i estem anant cap al destí que nosaltres teníem pensat. Mira, ja comencen les dunes. Vaig a gravar una mica. Que bonic! Espectacular! Ja hem arribat al campament d'avui. Avui sí que és un càmping lliure de veritat, perquè amb aquesta ruta no hi havia cap lloc interessant. El que hi havia interessant s'havia d'arribar fins a una població i tirar enrere amb una pista que no veiem clara. I llavors aquest ens l'hem buscat nosaltres. Hem improvisat, ens hem entrat cap a dins d'aquesta zona boscosa i hem trobat un lloc guapo. Veieu? Allí tenim la posta de sol, que serà xula. Aquí tenim el Pep. I aquí tenim avui preparat per fer un foc. La llenya de reserva. Ja us explicarem què tal ha anat. Demà volem fer una mica més de ruta per aquesta pista. És molt pedregosa, però volem arribar fins a una població que es diu Nkokwa, on hi ha diverses ètnies. A veure què tal.
Finalment no hem arribat a Chibiak. Per què? La carretera està molt xunga. Més del que es veu als vídeos. Aquell d'allà és el pas que hem de creuar demà i quan hem vist hem dit, bueno, doncs està aquí, tu. I hem trobat aquest riuet, tot supermono,